La trobada de professors d'aquest divendres a Canovelles ha començat amb una dinàmica de grup en la que els mestres s'han desplaçat a diferents punts del municipi per conèixer de primera mà l'entorn on fan vida els alumnes. La plaça de la Joventut, la biblioteca o la Font del Mil·lenari han estat alguns dels espais o equipaments inclosos en l'itinerari. Allà han hagut de respondre algunes qüestions i superar diversos reptes. Bé, avui el que han fet és, pròxim a l'inici escolar, hem fet una benvinguda per primera vegada als nostres mestres, a més de 150 mestres que estan a les diferents escoles, des de l'escola Bressol fins a secundària del nostre municipi, passant per primària, per a descobrir l'entorn de Canovelles, els equipaments, i no només equipaments, sinó també una miqueta al carrer, allà on han de treballar, amb la gent que ha de treballar al nostre municipi. L'acte també ha servit per posar de relleu la Guia d'Activitats i Serveis per l'Educació, un document que es va presentar en l'últim Consell Escolar i on s'aglutinen totes aquelles activitats, espais de participació i infraestructures que s'ofereixen als centres educatius o a les AMPAs. Ah, jo m'ho he passat molt bé. Jo, de fet, m'he quedat amb ganes de més perquè ha estat com molt ràpid i jo pensava que estaríem més estona i a part ha estat interessant perquè estàvem secundària i primària junts i, clar, també és interessant no veure, ostres, doncs, diferents escoles d'aquí. Jo ja conec Canovelles perquè visc aquí, però m'ha semblat molt interessant aquesta interacció entre mestres de diferents centres i que, evidentment, els que no coneixen Canovelles ho puguin conèixer una mica. Tot plegat es tracta d'actuacions i projectes emmarcats dins del programa Canovelles Ciutat Educadora, que pretén incrementar l'èxit acadèmic, potenciar l'equitat i fomentar una educació inclusiva per reduir desigualtats.